Això dels cors virtuals ens estan de les mans. Ei, segon capítol. Avui ens preguntem com estan passant el seu confinament tres corals. La Coral Sant Jordi de Barcelona, la Coral Escrim de Santpedor i la Coral Infantil Xicalla de Vic. Endavant! El que més notem, per suposat, és la falta d'assajos, també la pèrdua dels projectes que teníem previstos per aquesta primavera, sobretot el mes d'abril per nosaltres és molt important, ja que tenim el concert tradicional de Sant Jordi, que evidentment aquest any no podrem celebrar. Naturalment, l'arribada del coronavirus ha afectat la nostra activitat coral i hem hagut de suspendre o posposar alguns dels projectes que teníem plantejats per aquest final de curs. Home, ha set una estroncada forta a l'activitat de la nostra coral, sobretot perquè estàvem plens d'activitats especials perquè enguany celebrem el 40è aniversari. Just abans del confinament, el primer cap de setmana de març, vam poder fer pels pèls l'enregistrament de l'Illa Inaudita, sense saber que passaria tot el que està passant. Vam poder enregistrar aquesta obra, que és una obra que ens va compondre Manel Camp pel nostre 50è aniversari, que vam celebrar fa 2 anys, i que teníem ganes de fer aquest enregistrament. En aquests moments havíem d'estar fent un intercanvi amb una coral de Menorca. Per tant, l'activitat ens ha quedat en stand-by i pendents de que quan es pugui tornar a la normalitat o una possible normalitat ho puguem reemprendre. Ens va deixar un molt bon regust de boca perquè va ser un cap de setmana magnífic i aquest disc que vam enregistrar l'havíem de presentar per Sant Jordi, però no podrà ser perquè tota l'activitat també de postproducció s'ha vist aturada a causa del confinament. I socialment, home, evidentment, els nens el tracte els trobem a faltar moltíssim i no hi ha el caliu, no ens podem trobar i malgrat els hi enviem coses, evidentment es refreda la part o el teixit social que treballem des de la coral. El que estem notant més és el fet de no poder-nos trobar setmanalment i cantar plegats. Estem vivint un moment on hi ha 1000 opcions per trobar-nos online i per seguir mantenint el contacte. Tot i que és veritat que tenim companys i amics fora i dins de l'associació que han viscut de molt a prop les conseqüències del virus i el fet d'estar aïllats fa que tot sigui molt més difícil. Pel que fa a la malaltia, algun dels nostres cantaires s'ha contagiat, però afortunadament ha tingut una simptomatologia molt lleu i s'ha pogut recuperar bé. Però sabem que en alguns altres cors hi ha hagut cantaires que no han pogut superar aquesta malaltia i des d'aquí volia aprofitar per fer-los arribar el més sentit condol. Econòmicament, ens ha quedat també tot penjat, és a dir, si no tenim activitat tampoc tenim unes grans despeses econòmiques. Per tant, a nivell econòmic no ho hem notat excessivament. Les activitats que hem hagut de suspendre o aplaçar ens guarden els diners, per tant, era una de les pors que hi havia i ha quedat així. Jo diria que ara per ara on ens està afectant més és la pèrdua d'ingressos per projectes que s'han hagut de cancel·lar. També entenem que de cara a les institucions culturals també els està afectant a nivell de la seva capacitat de pagament i de possibles subvencions. I de cara a l'associació sí que hem decidit no passar quotes amb els socis per aquest últim trimestre, tot i que la coral sí que farà front a les despeses de direcció. De moment estem fent els possibles per promoure que la gent no perdi el contacte, ja sigui per xarxes socials com per canals del WhatsApp. També tenim la sort de tenir cantaires i directors que estan dedicant temps i esforç en muntar projectes, muntar idees perquè puguem seguir col·laborant tots junts des de casa. Bé, doncs mira, una mica resignats, però amb propostes noves perquè no ens volem quedar aquí amb els braços creuats. Durant el confinament estem fent algunes trobades, o bé per cordes o bé amb tot el cor sencer, per mantenir el caliu i l'ambient del cor, perquè també ens agrada i ens va bé poder-nos veure, poder-nos saludar, veure si estem bé, si els del nostre entorn estan bé. Per tant, una de les coses que hem fet és, com que nosaltres vam sorgir d'un grup de caramellaires i per Pasqua sempre tenim una activitat molt activa,
hem proposat fer almenys una part de les caramelles, que són les corrandes, que és una de les coses que la societat, o bueno, el veïnat i la ciutat de Vic espera doncs, cada any, gravant-les des de casa. I en paral·lel a això també els cantaires estan preparant la següent producció amb les partitures que se'ls han fet arribar i amb el suport d'alguns àudios. Així és quan podem tornar a l'activitat coral, doncs ja hi haurà una feina avançada i que també ens haurà ajudat aquests dies a passar millor el confinament. I també de cara a la junta directiva també ens anem reunint per gestionar el dia a dia, tenir la vista posada al final del confinament i no perdre de vista els projectes de futur. Per tant, hem fet tot un treball amb una rapidesa extraordinària de gravar músics, de gravar els cantaires, de que cadascú, de fet, es gravés des de casa seva i fent doncs, reunions virtuals per poder llançar això per Pasqua, que esperem que arribi a temps. Per quan s'acabi el confinament, doncs jo m'imagino molt el dia que puguem tornar al local d'assaig i poder-nos retrobar. Sabem que serà llarg en el cas dels nens i de les activitats on hi ha un nombre doncs, gran de gent, però esperem que quan ho puguem reemprendre doncs ho reemprenguem amb les mateixes ganes o més pel fet d'haver estat aquí doncs, sense poder fer activitat d'aquest tipus. Segurament serà amb alguns protocols o amb alguna situació estranya, no? De no poder-nos saludar tal com voldríem o de no poder-nos ajuntar tots els que formem el cor, perquè som un cor d'entre 60 i 70 persones i segurament hi haurà algunes condicions que haurem de seguir per mantenir qüestions de salut. Però en tot cas segur que serà un moment molt especial i ens permetrà continuar l'activitat coral i poder gaudir de la música plegats. De moment som optimistes. Tenim bastants projectes encarats, des d'un viatge fins a festivals d'estiu o possibles cursos. Pel final de curs, pel mes de juny, teníem una proposta que ja teníem molt concretada amb la pianista Viviana Salici, que és una proposta que ens feia especial il·lusió perquè era la recuperació d'un patrimoni, que són els balls corejats de Josep Anselm Clavé, que volíem fer amb el cor, l'acompanyament al piano de Viviana Salici i l'esbart dansaire de l'Agrupació Cultural del Bages. Així que tenim l'esperança de poder-ne complir el màxim que puguem i poder-nos retrobar en assajos tan bon punt com la normativa ens ho permeti. I esperem doncs, poder tornar a engegar amb moltes ganes i continuant les activitats que fèiem habitualment i podent fer les que ens han quedat penjades i poder acabar, malgrat no sigui l'any del 40è aniversari, poder celebrar els anys que fa que portem treballant, cantant i bé, estimant els nens i la música. És una producció que teníem molt ben a punt ja, però no la podrem començar a treballar ni la podrem presentar segurament en el calendari que teníem previst. Tot anirà bé.